Ara visc entre vosaltres. A vegades per la nit recordo el passat, la meva força trepitjada, el meu jove cor estripat, i sento una amarga compassió de mi mateixa. Tot i això, la meva vida ara és millor. Em veig més a mi mateixa. Aquestes són paraules de Pelàgia Blasova, el personatge de la mare en la novel·la homònima de Gorki, on aquest narra el pas d'una existència trinxada per un marit maltractador a una que traspua vitalitat i determinació a mesura que Pelàgia enforteix el seu compromís amb el socialisme, enfortint-se a ella mateixa en el camí. Res a veure el seu rol a la llar proletària amb el seu rol a les files del proletariat conscient. Aquells que treballem per redreçar una política revolucionària ens hem de prendre molt seriosament l'opressió de gènere. Sense atendre les formes específiques que pren la dominació de la nostra classe, desfent les jerarquies internes que se'n deriven, ho tenim cru. Com s'explica l'opressió de gènere des d'una perspectiva materialista? Quin paper juga en la reproducció del capitalisme? De quina forma l'auge reaccionari cavalca lloms de les qüestions de gènere? Per què el feminisme fa curt en el seu plantejament teòric i polític? Pot una posició comunista renovada desencallar la situació i esdevenir un pol d'atracció per a les dones treballadores i el proletariat LGTBI? En aquest nou programa abordem aquestes i altres preguntes. Veurem com no hi ha estratègia comunista exitosa sense combatre l'opressió de gènere, ni es pot acabar amb l'opressió de gènere sense estratègia comunista exitosa. Benvinguts a 72 dies. Massa sovint s'ha acusat el marxisme de restar sec davant l'opressió de gènere. Però això és fals. Des dels seus inicis, la situació particular de les dones treballadores va ser motiu de preocupació pels marxistes. Allà estan els primers intents d'Engels o de Bebel per donar-ne una explicació materialista, recollint l'estela d'alguns socialistes utòpics com Fourier o Flora Tristan, que prèviament havien unit l'emancipació de les dones a l'emancipació dels treballadors. Però no només es van quedar en aportacions teòriques. La lluita de les dones treballadores va trobar en el moviment socialista un impuls determinant. Efectivament, en el cicle revolucionari que es va començar a coure després de la derrota de la Comuna de París, es donen profitoses experiències pràctiques i organitzatives que contrarrestaven la influència del feminisme burgès sobre les dones proletàries. Tanmateix, el passat no legitima el present. Com el marxisme ens permet copsar adequadament l'opressió de gènere avui i, per tant, traçar vies per a la seva resolució? Sí, la posició del marxisme cap a l'opressió de gènere o la necessitat fins i tot de l'estudi de l'opressió de gènere des del marxisme la podem comprendre des de què és realment l'opressió de gènere actualment. Tot i que sí que és veritat que el seu origen, podem dir que és històric i previ al desenvolupament del model de producció capitalista, sí que és veritat que l'opressió de gènere pren una forma concreta sobre aquest sistema, donat que les restes patriarcals dels modes de producció previs al capitalisme són subsumides totalment i, per tant, l'opressió de gènere passa a ser reproduïda i mantinguda per les categories pròpies del sistema capitalista. Això fa que l'opressió de gènere esdevingui un mode d'opressió propi del sistema capitalista i que, per tant, estigui impulsada per el mateix motor del sistema capitalista que tingui el mateix objectiu, que és l'extracció del guany del treball de la classe treballadora. Llavors, l'opressió de gènere té el mateix motor que el capitalisme, la valorització del valor, i es centra en garantir l'explotació de la classe treballadora per extreure la plusvàlua de la seva feina, i també és per això que és necessari estudiar l'opressió de gènere des del marxisme, perquè només podem acabar amb l'opressió de gènere si abolim el sistema capitalista. Per entendre de quina manera opera el gènere el capitalisme, és important que tinguem en compte la divisió sexual del treball. És a dir, aquesta és imprescindible a l'hora de mantenir l'opressió de gènere, perquè el que fa és permetre la subordinació cultural i política de les dones treballadores. Llavors, quan estem parlant d'aquesta divisió sexual del treball, al que ens referim bàsicament és a la forma en què diferents tasques s'han atribuït segons el gènere o en base al gènere. De fet, aquesta divisió ha portat històricament a les dones treballadores cap a tasques o
que no estaven remunerades o cap a treballs assalariats amb unes pitjors condicions o amb uns pitjors salaris. Aquesta divisió sexual del treball, llavors, juga un paper fonamental, com hem dit, en extreure el guany capitalista i la veiem principalment en algunes dinàmiques, alguns mecanismes molt importants, com podem dir el salari. Històricament, i per les restes patriarcals que dèiem abans, que ha subsumit el sistema capitalista, les dones treballadores i els homes treballadors realment no tenen la mateixa relació amb el mercat laboral. Llavors, les dones treballadores, històricament, han de dependre en salaris pitjors, salaris més baixos que els dels homes treballadors en les seves mateixes posicions, o bé en el salari del seu marit, normalment, o d'un altre home de la seva família. La família, de fet, com a institució, també és un d'aquests punts fonamentals on juga un paper la divisió sexual del treball. Ja que dins de la institució familiar, dins de la llar familiar, l'assignació de tasques que dèiem desenvolupada de la divisió sexual del treball dona a les dones treballadores la realització o assigna la realització de les tasques reproductives, és a dir, totes aquestes tasques per a poder mantenir la família i la força de treball. Què és el que passa? Que aquestes tasques normalment són no remunerades i, a més, que la seva utilitat realment és abaratir el cost de la força de treball. I llavors, per aquesta divisió sexual del treball, com actua dins de la família, el que passa és que les dones treballadores moltes vegades són dependents del salari del marit, perquè ja s'han d'estar a la casa, a la llar, fent aquestes tasques, i a més que no ens puguem organitzar políticament, perquè si estàs confinada a la llar, si estàs confinada a casa, tampoc no pots organitzar-te amb tanta facilitat. I per últim, un altre element seria la devaluació del treball femení, que seria la gran conseqüència de la divisió sexual del treball. Aquesta devaluació el que és una condició general de les dones treballadores que el que permet, és això que dèiem, aquestes pitjors condicions o aquests pitjors salaris, i això ho veiem històricament en els sectors laborals feminitzats. Això també té una traducció culturalment parlant, que és que al considerar-se aquest treball femení com a inferior, com devaluat, també se considera a la dona com a subjecte inferior o devaluada socialment o culturalment. Per exemple, en els sectors històricament feminitzats, com per exemple la cura o la neteja, que han estat sempre sectors molt precaritzats, mitjançant salaris molt baixos, jornades extremes i no regulades i, a més, també moltes vegades condicions irregulars de feina, també lligades a com moltes vegades les dones treballadores migrants han sigut relegades a aquesta esfera dels sectors feminitzats. A més, aquesta devaluació del treball femení es manté també mitjançant la competència a dins de la classe treballadora. És a dir, les treballadores totes volen vendre la seva força de treball perquè depenen d'un salari per a mantenir-se, per a mantenir la seva família, i el que passa això és que la competència entre elles reprodueix aquestes desigualtats de partida que hi ha a dins de la classe treballadora. Llavors, mitjançant la competència, la diversió sexual del treball i la devaluació del treball femení el que fan és reproduir aquestes violències masclistes, aquestes violències LGTBI-fòbiques a dins de la pròpia classe treballadora. El que hem vist fins ara recull a grans trets la perspectiva materialista de l'opressió de gènere. Una perspectiva que lliga aquesta opressió amb l'antagonisme fonamental de la societat entre la burgesia i el proletariat. A la producció capitalista no només es produeixen mercaderies, sinó també aquest domini de classe en el qual l'opressió de gènere queda acoblada. Més enllà del marxisme, s'han donat altres intents per explicar en què consisteix l'opressió de gènere. Intents que presenten limitacions importants. Veiem-ho. Un d'aquests intents són les teories dualistes, que serien aquelles que consideren el patriarcat i el capitalisme com dos sistemes diferents, o inclús a vegades també diuen que són sistemes que a vegades interactuen entre ells. De fet, hi ha moltes maneres i hi ha moltes concepcions diferents dins d'aquesta mateixa teoria, perquè no és una teoria tancada o unificada, però aquelles concepcions que són més populars, per dir-ho d'alguna manera, seria la que entén el capitalisme com un sistema econòmic que el que fa és organitzar el treball i la distribució dels recursos en la societat,
Això ho tindríem per una banda, i per altra banda tindríem el patriarcat, que el que faria seria més aviat un sistema cultural que el que faria seria organitzar la societat en base al gènere. Llavors, aquest plantejament, de per si, considerem que és erroni, perquè el capitalisme no s'ha d'entendre únicament com allò econòmic, és a dir, de fer-ho, és a dir, de comprendre el capitalisme com allò únicament econòmic, estaríem separant allò material d'allò més ideològic o cultural. Però no només trobem que és errònia la concepció del capitalisme, sinó que també ho trobem en la concepció de patriarcat. És a dir, si es considera el patriarcat com un sistema d'explotació, ens hem de fer tot un seguit de preguntes per veure si és així o no. Una d'aquestes seria, si és un sistema d'explotació, quin és el seu excedent? O qui s'apropia d'aquest excedent? O, per exemple, hi ha classes en aquest sistema o són antagòniques? Quina relació té això, per exemple, en l'antagonisme de les dues classes en el capitalisme? O inclús, si el patriarcat és un sistema autònom, quina és la seva força motriu? Què fa que aquest patriarcat es vagi reproduint? Tot això són un seguit de buits o d'interrogants que aquesta teoria no acaba de resoldre. Una teoria que és molt popular també en el panorama polític actual per a explicar l'opressió de gènere és la teoria interseccional. Aquesta teoria planteja l'existència de múltiples opressions que es poden superposar entre si i aquestes superposicions donen espai o donen peu a la creació de diferents subjectivitats i experiències d'opressió sota el sistema capitalista. Sí que és veritat que aquesta teoria, i especialment en un moment passat, quan els grans sindicats i els partits comunistes estaven prenent un gir obrerista, masclista i racista moltes vegades, va plantejar debats molt importants sobre la diversitat dins de la pròpia classe treballadora i que va permetre descriure les experiències del poder i de l'opressió de diferents posicions sota el capitalisme, també té mancances quant al plantejament d'un projecte polític i en com explica l'opressió de gènere. Aquesta teoria, la teoria interseccional, el que planteja són eixos d'opressió que es poden superposar, que poden tenir interseccions entre ells. El que passa és que no explica realment ni l'origen d'aquests eixos d'opressió ni d'aquestes opressions, tampoc no explica realment com es reprodueixen i també el que és molt rellevant és que no explica realment la relació entre aquestes opressions, sinó que són totes opressions presents i que poden estar en el mateix subjecte. Un mateix subjecte pot patir més d'una, però no s'explica la relació entre elles. Llavors, aquí hi ha una mancança molt clara, per un costat, en que entre aquests eixos, que són, per exemple, el gènere, la classe i la raça, la classe és un eix més d'opressió i es reduiria a una desigualtat econòmica o un vessant de pobresa en el subjecte, quan realment la classe és un antagonisme fonamental al capitalisme i és una relació de la qual sorgeixen tota la resta d'opressions. Llavors, en aquesta mancança del plantejament, la teoria interseccional no pot explicar la relació real entre aquestes opressions i, per tant, no pot plantejar després també formes de superar aquestes opressions. Això també ho hem vist en com les opcions polítiques, els projectes polítics que han derivat d'aquesta teoria moltes vegades acaben reforçant les identitats oprimides i, per tant, no poden superar les condicions materials que porten cap a la reproducció d'aquestes mateixes opressions i d'aquestes mateixes identitats. I, per tant, tampoc no pot plantejar una política unitària de classe, sinó una política més fragmentada, identitària, que no pot trencar al final amb la institucionalització d'aquestes polítiques i amb el projecte socialdemòcrata que no pot acabar ni amb el capitalisme ni amb l'opressió de gènere. Les diverses teories que tracten d'explicar l'opressió de gènere més enllà del marxisme tenen un correlat pràctic, l'existència d'un moviment feminista que transcorre per un camí diferent al de la presa del poder per part de la classe treballadora. Abandonem ara els conceptes més abstractes per entomar una perspectiva històrica. En quin context sorgeix el moviment feminista contemporani? És important entendre que, justament, per comprendre aquest sorgiment del moviment feminista contemporani, entendre que aquest va lligat a un procés de derrota històrica del comunisme. Podem entendre el moviment feminista contemporani
com que sorgeix als anys 60-70 i que va lligat a un procés de degeneració teòrica i estratègica dels partits comunistes en una tendència que es coneix com eurocomunisme, que al final és aquesta tendència més obrerista, més economicista del moviment comunista i concretament també d'una integració del moviment obrer en l'estat burgès. I van deixar de banda la diversitat i la capacitat de fer front a la diversitat dins de la classe treballadora i, per tant, aquest reduccionisme el que va fer és que es va limitar a fer front a aquestes qüestions més econòmiques, separant allò material d'allò polític, i només feien front a aquestes demandes econòmiques del moviment obrer industrial, mentre que s'abandonava, podem dir, l'objectiu final del comunisme, l'objectiu real del comunisme, que és la superació del sistema capitalista com a totalitat. El moviment feminista en aquell moment reacciona a una invisibilització de la qüestió de gènere, com un menyspreu d'aquesta qüestió, de les problemàtiques que pateixen les dones treballadores, i el que acaba passant és un distanciament no només d'aquests partits eurocomunistes, sinó també de la tradició socialista, a un distanciament del marxisme a nivell teòric, i d'alguna manera el que es fa és aguditzar molt més aquesta tendència reduccionista de la classe, o sigui, com aquest entendre la classe en termes econòmics i no entendre aquest procés ideològic, polític o d'ordenació de les relacions socials que també té la societat de classes en el capitalisme. En l'últim cicle que podríem entendre des del 2010 al 2020 del moviment feminista, es dona un auge sobretot mobilitzatori, es visibilitzen tota una sèrie de problemàtiques, com podria ser el retrocés en drets sexuals i reproductius, la resposta a les agressions i la discriminació que reben les persones LGTBI, a les agressions masclistes. D'alguna manera es visibilitzen tota una sèrie de problemàtiques que han estat soterrades històricament, i el que és més visible és una mar de persones que surten als carrers, sobretot entorn a les diades, a les vagues lligades al 8 de març. Aconsegueix canviar o aconsegueix fer avançar com cert sentit comú que és procliu a l'avenç en els drets entorn al gènere i la sexualitat, i jo crec que això és positiu. Ara bé, tot i que és veritat que el moviment feminista ha estat un moviment social molt important en activar grans capes de la població i que va aportar debats i beneficis polítics importants, també hi trobem diferents limitacions i trobem també 3 limitacions principals. Primer hauríem de començar per la qüestió de la classe, ja que es desplaça el subjecte de la classe treballadora i es pren com a subjecte la dona, com a subjecte interclassista. Això el que fa és que es plantegi que les dones proletàries i les dones burgeses pateixen la mateixa opressió, pateixen l'opressió de les mateixes formes i, fins i tot, que poden ser aliades en la mateixa lluita, i això el que fa realment és sotmetre les dones treballadores als interessos de les dones burgeses i, per tant, de facto, als interessos de la burgesia. A més, això el que fa és, no estem dient que aquesta no sigui una problemàtica, l'opressió de gènere no sigui una problemàtica interclassista, una problemàtica social interclassista, que no pugui afectar d'algunes formes les dones burgeses, però sí que, tenint en compte que és un mode d'opressió propi del mode de producció capitalista i que, per tant, és un problema de classe, la resposta que hem de posar front a aquesta opressió també és una resposta de classe. Una segona limitació que té el moviment feminista, segons la nostra perspectiva, seria l'identitarisme polític. Aquest identitarisme té un sostre de vidre, acaba sent limitant. Per què diem això? Perquè si tu entens els subjectes com a parcials, per exemple, entenem la dona com un subjecte, les persones trans com un altre subjecte, les persones migrants com un altre, acabem esborrant del tot la qüestió del subjecte antagònic a la dominació burgesa, que seria el proletariat en el seu conjunt. Llavors, aquest tipus de lluites que tenen en compte una part del subjecte més general acaben parcialitzant també
la lluita política, perquè acaben entenent que són diferents lluites que s'han com de coordinar entre elles. I això creiem que és limitant de cara a un projecte emancipador. L'última limitació, i bastant important, tindria a veure amb una ràpida assimilació institucional de les demandes d'aquest cicle mobilitzatori. El que veiem és que l'esquerra parlamentària s'acaba abanderant d'aquestes demandes que no s'organitzen de forma independent a nivell polític i que el que acaba passant és que s'aproven tota una sèrie de lleis que resulten no tenir unes repercussions insuficients i que a més no donen resposta a certs sectors sempre més precaritzats de la classe treballadora, que solen ser les dones, irregulars, sense papers, etc. Vull dir, tenim moltes crítiques al que seria el recorregut que van tenir les lleis feministes, però sobretot l'important és que el que va aconseguir aquesta assimilació és una pacificació i una desmobilització en la problemàtica de gènere. Llavors, com que potser podríem dir que aquesta és una de les repercussions com més fortes, una limitació més forta que veiem en aquest cicle. Dins del moviment feminista hi ha una corrent que s'ha vingut anomenant feminisme de classe. Què n'opines? Considero que haver utilitzat un terme com el feminisme de classe, d'alguna manera fent un afegitó al que falta a tot el que s'ha desplegat entorn la teoria feminista i el moviment feminista, és afegir la qüestió de la classe, crec que ens ha jugat en contra per dotar de certa coherència a una proposta unitària de lluita contra el sistema capitalista. El feminisme de classe ha estat un terme que ha acabat resultant de tot un recull eclèctic de teories que d'alguna manera intentaven suplir diferents insuficiències fent un matxembrat poc cohesionat. Els reptes polítics per abordar la qüestió de gènere requereixen d'una bona radiografia de la situació actual. Ens trobem en un context d'ofensiva general de les oligarquies contra els salaris, per surfejar els efectes de la crisi històrica del capitalisme, de la qual ja n'hem parlat en anteriors programes. L'empitjorament de les condicions de vida del proletariat té una afectació especial en les dones treballadores. La seva devaluació salarial, de fet, serveix per pressionar a la baixa els salaris de tots. A més, sectors altament feminitzats com el de les cures estan mutant a causa de l'envelliment de la població i la salarització de les dones al centre imperialista, la qual cosa incrementa la demanda de treballadores migrants en un sector conegut per la seva precarietat. 3 de cada 4 personas LGTBI siguen sintiendo miedo a revelar su orientación en el trabajo. La situació del proletariat LGTBI tampoc és per tirar coets, doncs també deixa patir més dificultats a l'hora d'aconseguir feina estable. La xifra d'atur entre les persones trans es dispara un 85%, per exemple. Per entendre aquesta ofensiva general per part de les oligarquies, hem d'introduir un element d'actualitat. L'auge reaccionari, el qual aplana el terreny per a un increment de l'autoritarisme en la dominació de classe. L'agitació ideològica d'un nou moviment feixista en conformació ha trobat en les qüestions de gènere un camp fèrtil on sembrar el seu ideari. Es que el concepto de género es un concepto ideológico. La impotència de l'esquerra reformista havia llaurat prèviament el terreny, escampant frustració i sensació d'abandonament entre àmplies capes dels treballadors. Veiem ara com l'auge reaccionari es desplega en relació al tema que ens ocupa. Actualment, un dels nuclis articuladors de l'auge reaccionari són el gènere i la sexualitat. Està clar que les idees reaccionàries, masclistes o LGTBI-fòbiques no són noves, sinó que el factor d'actualitat és que aquesta agenda reaccionària està sent assumida per grans parts de la burgesia com un motor útil a l'hora de generar suports interns entre la classe mitjana o inclús la classe treballadora occidental. Un altre tret diferencial d'aquest auge reaccionari és que s'obre camí sobre un terreny on ja s'han donat certs avenços previs, sobretot pel que fa a drets sexuals i de gènere, que, com veurem, en alguns casos són assimilats per tal de poder assenyalar i criminalitzar certs sectors del proletariat, o en altres casos, inclús, el que suposen és que desplacen i arrosseguen cap a la dreta en sectors que es consideraven més o menys progressistes. L'agenda reaccionària en relació a la qüestió de gènere es mou entre dos pols.
Per una banda seria l'ús interessat de la violència sexual de les dones per part dels homes migrants o les dones trans entès com els salvatges i, per altra banda, la banalització o normalització de la violència de gènere. Aquest primer extrem, que seria la violència sexual de les dones per part d'uns suposats salvatges, com els homes migrants o les dones trans, és un ús interessat, racista, de la violència sexual. Aquest ús utilitza la violència sexual de les dones per tal de reforçar la idea de que altres parts del proletariat són els culpables de la inseguretat que pateixen aquestes dones. Això l'únic que fa és reforçar el caràcter de l'estat securitari i el control policial, i entesos aquests dos com a garants de la suposada seguretat d'aquestes dones. Tot això acaba reforçant uns valors tradicionals que sempre han existit, però que agafen noves formes. Per exemple, actualment, la qüestió de la família agafa una centralitat molt gran. És d'aquesta manera que aquest salvar la dona o pretendre's l'abanderat dels drets de les dones és actualment sinònim de defensar la família com aquella institució que permet oposar-se als altres, que aquests altres serien els migrants o inclús les famílies d'aquests migrants. En aquest sentit, no només permet generar aquesta falsa oposició que dèiem, sinó que, a més, aquest reforçament de la família tradicional ve estretament de la mà de la defensa d'una suposada cultura occidental més moderna. I, per tant, els valors tradicionals de la família, que fa uns anys haguessin sigut fins i tot qüestionables, actualment prenen un sentit inclús progressista. Sobre l'altre extrem, aquest relaxament o aquesta certa normalització al voltant de la violència de gènere, i entenent per violència de gènere com tota aquella violència motivada o associada al gènere, té a veure amb l'altra posició que pren la reacció, que tampoc és nova, i que és la negació d'aquesta violència. Sota un d'aquests paràmetres de la reacció, la violència no tindria gènere, sinó que seria violència domèstica. I, per tant, el que es fa des d'aquestes posicions és denunciar les lleis actuals contra la violència de gènere i apostar, per exemple, per lleis contra, com dèiem, la violència domèstica, la violència intrafamiliar. I, a més, aquestes posicions el que fan és invisibilitzar, per exemple, les agressions que pateix el proletariat LGTBI. Davant d'un context d'auge reaccionari com el que estem vivint i de reflux del moviment feminista i d'aquesta resposta mobilitzatòria contra l'opressió de gènere, el que hem de fer és, per començar, respondre a cada atac, a cada agressió i cada retrocés en matèria de drets de gènere i sexualitat, i també atacar a tota aquesta qüestió de la banalització o la negació de la violència de gènere. Per fer això hem d'organitzar o hem d'organitzar-nos com a dones treballadores i proletariat LGTBI, trencant amb la subordinació política que històricament se'ns ha relegat, la nostra participació política, activar-la, augmentar-la i omplir les organitzacions revolucionàries de dones treballadores i proletariat LGTBI organitzades sota unes coordenades comunistes. I, per últim, hem de dur a terme una lluita ideològica, una tàctica cultural que pugui donar resposta a totes aquestes idees reaccionàries que reforcen aquest retrocés en drets sexuals i de gènere. Aquesta lluita ideològica cultural no l'hem d'entendre com discutir o com elaborar textos i palabreria entorn a rebatre aquestes idees, sinó el que hem de fer és desplegar aquesta tàctica cultural mentre ens organitzem, mentre donem resposta a tots aquests atacs i totes aquestes agressions. Eines que van de la mà. Com hem pogut veure, necessitem d'una acció política específicament orientada a fer front a l'auge reaccionari. Però també cal un plantejament més general, una estratègia que ultrapassi les tasques defensives i que plantegi unes línies mestres per acabar amb l'opressió de gènere en les seves arrels.
Què pot aportar en aquest sentit el programa comunista? El que hem vist fins ara ens permet concloure que necessitem una estratègia a llarg termini que abordi la qüestió de gènere. Però no només a llarg termini, sinó que actualment també tenim un seguit de tasques a desenvolupar. És important entendre dues premisses per entendre quina és la proposta que nosaltres fem, i una és que sense aquesta construcció del socialisme com a projecte històric no podrem acabar amb l'opressió de gènere, però sense un programa que doni resposta a l'opressió de gènere no serà possible la construcció del socialisme. I crec que entendre aquests dos pilars d'alguna manera és la clau de la proposta que fem per acabar amb l'opressió de gènere des del moviment socialista. Aquesta estratègia ha d'entendre la lluita contra l'opressió de gènere com una peça fonamental de la lluita pel socialisme. És a dir, no ha de ser un subpunt, no ha de ser una més a més. Ha d'estar integrada en aquesta estratègia més general. Per construir una estratègia socialista per combatre l'opressió de gènere, una de les qüestions centrals és la unitat de classe. Aquesta unitat no és ni un eslògan ni una cosa en abstracte, sinó tot el contrari. En cap cas neguem que aquesta violència es doni en el si del proletariat. De fet, existeixen el que anomenem figures intermitges, que és el fet de reproduir aquesta violència dins la pròpia classe entre, per exemple, persones de la mateixa família. Aquesta violència s'ha de neutralitzar i per això cal la unitat de classe. I això no es fa així com així, sinó que el que cal és una educació política cap al proletariat per entendre que combatre l'opressió de gènere és un interès que tenim tothom. Que, de fet, no és una qüestió per mera solidaritat, sinó que el fet de combatre l'opressió de gènere ens fa avançar cap al comunisme. Davant dels debats eterns que hi ha hagut entorn a quin ha de ser el subjecte de lluita, d'alguna manera la resposta és senzilla, tot i que no simple, que és el proletariat en el seu conjunt, però hem de tenir clar que en la qüestió que ens ateny ha d'haver-hi un lideratge per part dels sectors del proletariat que se senten interpel·lats i afectats per la problemàtica, és a dir, un lideratge clar de les dones treballadores i del proletariat LGTBI en aquestes qüestions, però hem de caminar cap a que sigui el conjunt del proletariat amb tota la seva diversitat el que respongui a les qüestions de gènere com a totes les altres qüestions a les que ens afecten el capitalisme. Un cop posades sobre la taula les premisses estratègiques més generals per construir una estratègia comunista contra l'opressió de gènere, és important que pensem quines són aquelles tasques més actuals, quins són aquells reptes que tenim oberts i que cal començar a resoldre. Per una banda, considerem essencial reprendre el llegat de les dones socialistes del segle XX i entendre quines experiències van haver-hi i què en podem extreure de cara al futur. Per altra banda, ens fem nostres els reptes que van quedar oberts en l'últim cicle polític. Si bé nosaltres considerem que cal una resposta netament comunista a l'opressió de gènere, no vol dir que no ens fem càrrec d'aquests reptes que han quedat oberts i dels debats que encara estan vigents, com podria ser la qüestió trans, la qüestió de la prostitució, la qüestió de com hem de gestionar les agressions. Llavors, aquesta gestió d'agressions per nosaltres és molt important per dues qüestions. Per una banda, per entendre que qualsevol resposta a aquestes agressions que vingui per entendre l'Estat com el garant de la nostra seguretat és una gestió que reforça el poder burgès. És important construir una defensa que sigui de la pròpia classe i que vagi més enllà de les institucions burgeses. Però no podem negar que aquesta violència seguirà existint. Per tant, nosaltres combatrem qualsevol tipus d'agressió, vingui de qui vingui, i caldrà un treball constant amb el proletariat per tal d'eliminar aquesta violència. Dins d'aquesta prioritat política hi ha una tasca implícita dins les organitzacions comunistes, erradicar qualsevol tipus de violència en el si de les organitzacions. És necessari, davant de la reacció, crear un front ampli amb caràcter de classe i amb una projecció de masses, de ser massiu. I és important això perquè l'auge reaccionari o la punta de llança, que és el feixisme, requereix de generar aquests fronts amplis, però o marquem
una línia clara, no? Una independència política vers la institucionalització respecte als partits polítics i l'estat burgès, o les nostres forces seran completament subsumides a tots aquests aparells. Amb tot això, esperem compartir trinxera amb totes aquelles que comparteixin les idees que hem exposat. Però també amb la humilitat d'entendre que les hipòtesis polítiques només es corroboren a partir de la pràctica. Hem començat amb Gorky i acabem amb una referència més actual. Si heu vist la pel·lícula Pride, sabreu que tracta el cas real d'un col·lectiu de gais i lesbianes, fundat per un comunista, per cert, que recol·lecta donacions pels miners britànics durant la vaga del 84-85, que es va saldar amb l'amarga victòria de Thatcher. En una de les escenes, els miners debaten si acceptar o no les seves donacions després d'un article al diari que criminalitza el col·lectiu. Un dels miners argumenta: si no em crec la premsa quan parla de nosaltres, per què l'hauria de creure quan parlen d'ells? Pride narra una experiència de solidaritat entre treballadors en un context en què la derrota del comunisme ja és una realitat i on un dels seus efectes és la fragmentació. Potser romantitza un pèl massa aquesta separació entre lluites que només en segona instància es relacionen. La solidaritat entre elements estranys els uns dels altres ha de superar-se en la pràctica coherent entre els que compartim bàndol en la guerra de classes. L'existència d'un enemic comú reclama l'existència d'un programa comú, soldadura d'una associació que ha de prefigurar allò en què consisteix el comunisme, una associació entre lliures i iguals. Ho deixem aquí. Ens veiem d'aquí 72 dies si cap altra tasca ens faci més útils d'una altra manera.